es diu Castelló Participa, que és un instrument que hem creat per a permetre a l'Ajuntament fer consultes a la ciutadania. Nosaltres generem una consulta i li preguntem a la gent exactament què és el que vol fer. En aquest cas concret, sabreu que estem com a govern creant el que és el pla de mandat durant els propers 4 anys i el que hem fet ha sigut fer 11 espais diferents, benestar social, sostenibilitat, educació i esport, etc., i posar dins de cada un d'ells algunes de les propostes que considerem més importants que figuren en l'acord de govern, en el programa de govern que hem signat Partit Socialista, Compromís i Castelló en Moviment. I el que li demanem a la gent és que prioritzen d'aquelles propostes que nosaltres hem plantejat en el govern, des del govern i que anem a fer, com és evident que no se poden fer totes al mateix temps i ni totes al mateix ritme, i com és evident també que el que nosaltres havíem dit de que volíem fer una política participativa és cert i és veritat, comencem precisament per això, preguntant-li a la gent, de tot això que ens hem compromès a fer, quina creu vostè que és la priorització? Què és el que hauríem de començar?